Els croissants! No edifici, t'està davant, no t'està davant. Jo crec que no cabrà no edifici. El casal d'estiu es farà allà? Que bons aquests croissants. Vaig a provar-lo. Que està molt salat, Carles? No passa res, no passa res. Vinga, cap dins. Adéu, ja entrem! Ui! Ràpid. Endavant, corre! La camisa... Va, que tot anirà superbé! Vinga, va! Som-hi. Hola, perdó, som-hi. Ostres, aquest any m'he de patxinar. De bona experiència. Ets tu l'únic contractat. Ei, Carles, què tal? Aquí tens el guió del festival. Vale, el guió, molt bé. Vale, Carles, sobretot mira't la pàgina 13, que hi ha un gag boníssim, vale? Vale, aviam, pàgina 13. Ostres, tu, deu ser tinta invisible aquest any, no hi ha pressupost. Com que tinta invisible? Mira, no hi ha res, Però com pot ser això? no hi ha cap broma aquí, què faré jo? Qui ha portat aquest guió? Això no m'agrada. A veure, Carles... No hi ha res clar. aquí, jo això no ho faig. Carles, que sortim en 5 minuts. Pues 5 minuts per buscar algú. Mira, tu, surt, vinga, va. S'ha tocat, s'ha tu. Què diu? Vinga, a veure, corre. Jo, mira, escolta, jo plego. Estic a l'ERTO i em fareu fer això. Jo plego. Perdona? Què m'estàs dient? Que no hi ha guió? Que no hi ha presentador? El festival s'ha de posposar. Bona tarda, senyors i senyores. Lamentem informar que el festival s'ha de posposar per motius d'última hora. Moltes gràcies per la seva confiança i fins la pròxima. Us dono la benvinguda. Vosaltres heu sigut seleccionats i seleccionades per recuperar el guió del festival, el qual ha desaparegut. Tot indica que ha estat als Oscars. Vosaltres m'ajudareu a recuperar-lo. Comencem. I don't care at all. I am lost. I don't care at all. Lost my time.